Hola, soc la Celi Bau Alegria. Porto les competències de la cultura de les Roquetes i la nova regidoria d'Inclusió i Vida Independent del municipi. Pel que fa a la cultura de les Roquetes, continuem treballant amb les entitats per tal de potenciar la festa major i també altres actes de l'àmbit escènic. En la nova regidoria d'Inclusió i Vida Independent vetllem i treballem per millorar la qualitat de vida de les persones amb diversitat funcional. Per tant, implantarem un pla d'inclusió. També continuarem treballant i col·laborant amb les entitats i crearem una xarxa de recursos i serveis de més accessibilitat per a la ciutadania. Estic a la vostra disposició.